Very much for the... Hola, bon dia a tothom i moltes gràcies per aquesta invitació. És un honor ser aquí per parlar d'un punt de vista acurat d'aquest tema. Pels que no ens coneixeu, som el Consell Europeu per als Refugiats i els Exiliats, ECRE, i incloem organismes per als refugiats, ONGs, de 40 països europeus, bàsicament. El dret a l'asil basat en l'orientació sexual i la identitat de gènere és una qüestió que cada vegada requereix més atenció i que té més atenció perquè realment ens enfrontem en aquesta situació dels refugiats que busquen l'asil a Europa. I voldria ser clar perquè entre les preguntes que s'estan formulant potser hi ha un cert, diríem, error o confusió a la sala. Com es deia abans, hi ha una legislació actual. Hi ha un sistema d'asil comú basat en la legislació, és a dir, que la política existeix. El problema i el repte és la pràctica. Ella també ho ha mencionat, no és encara un sistema comú i, de fet, dista molt de ser-ho, però, com a mínim, ara comencem a treballar en una base comuna legislativa i avancem a partir d'aquí. Entenem que els que busquen asil, els LGBT, s'enfronten a reptes específics que s'han de tractar i que s'han de resoldre dintre d'un sistema comú i, sobretot, la quantitat de sol·licituds d'asil basades en l'orientació sexual i l'identitat de gènere a la Unió Europea és significativa. També ho mostra així l'experiència espanyola. Per tant, nosaltres vam participar en l'estudi que es va fer el 2011 sobre la fugida de persones que estan en aquesta situació, com altres persones que estan aquí, també a la Universitat d'Amsterdam. I això va donar llum sobre la situació dels sol·licitants d'asil LGBT i els problemes de les seves sol·licituds. Quins són els reptes actuals? Bé, ara fa unes dues setmanes el Tribunal de Justícia va fer sentència, una sentència que justament va il·lustrar una mica aquesta qüestió de la sol·licitud d'asil basada en l'orientació sexual i l'identitat de gènere. Com deia l'Economist, també en un article d'Economist del 16 de novembre, els països europeus volen limitar la immigració i aquí es va fer una diferència entre els que ho tenen malament i els que ho tenen pitjor. I com podem veure, l'oportunitat d'aquest debat és absolutament pertinent. En la meva presentació jo voldria tractar els problemes més importants en les sol·licituds de demandants d'asil LGBT, veure quines són les solucions que es proposen, quina és la legislació actual en aquest sistema i després veure què s'ha de fer encara i quines són les possibilitats dels estats membres de transposar aquesta nova legislació d'una manera justa i equitativa. Dos dels temes més importants pel que fa a aquestes sol·licituds i a l'orientació sexual i identitat de gènere ja està tractada per el tribunal en aquestes qüestions d'asil. La primera qüestió són els requisits que poden ser fets per discreció. És a dir, que hi ha l'argument que si aquestes persones tornaven als seus països i visquessin la seva sexualitat d'una manera discreta i no visible, segurament no tindrien cap mena de persecució. Amb aquest argument, la protecció d'un país estranger doncs no estaria justificada. Aquest raonament també el trobem en l'estudi de fugir l'homofòbia en diversos països arreu d'Europa, tot i que una vegada més aquestes pràctiques doncs eren prevalents i hi ha països que han abolit aquesta qüestió. Ara bé, en el cas XYZ es deia que el que s'espera és que els sol·licitants puguin realment conciliar la seva vida sexual, identitat de gènere, amb una vida normal. I això és el final d'aquest requisit per discreció a la Unió Europea. Un control acurat de la posada en pràctica d'aquesta norma és essencial per garantir que realment les autoritats nacionals ho apliquin de debò. Ara veiem una segona qüestió, com les autoritats d'asil han de reaccionar a la criminalització de les activitats homosexuals
homosexuals i, per tant, de les persones homosexuals. Aquí, una vegada més, estem davant de pràctiques molt diferents. Hi ha alguns països que accepten que aquesta criminalització és suficient per demostrar que les persones LGBT tenen bases fundades per parlar d'aquesta persecució. En altres casos era diferent. I un tercer grup de països demanaven l'aplicació en casos concrets de sol·licitants d'asil. I es va demanar treballar més per demostrar que, de fet, les persones LGBTI, aquestes persones realment estan sotmeses a persecució. Hi ha qüestions que queden encara pendents, per exemple, pel que fa a l'orientació social, a l'orientació sexual, en països que no queden redactats o que no queden inclosos en aquests informes, però que la persecució és clara. Per tant, s'han d'aclarir les coses per sentències ulteriors. La societat civil tindrà en aquest sentit un paper clau. Hi ha una altra tercera qüestió, la credibilitat. La credibilitat en el context de les sol·licituds d'asil basades en l'orientació sexual i la identitat de gènere, que planteja tot un seguit de reptes pel que fa a com és el sol·licitant o com es percep que ell és en la seva petició i no en funció de la persecució present o passada. Aquesta avaluació normalment es basa en assumpcions prevalents en la societat europea de com s'han de comportar les persones LGBTI i el resultat ha estat l'aplicació d'un seguit de mètodes variats per veure si el sol·licitant és realment una persona LGBTI. Per exemple, des d'un punt de vista mèdic i psicològic, s'han fet exàmens i s'han fet entrevistes, s'han fet proves i preguntes insensibles i excessives. I aquests mètodes, a més de ser intrusius en la vida privada dels sol·licitants, també són contraproduents perquè no contribueixen a crear un entorn segur per als sol·licitants d'asil pel que fa a les seves reclamacions, respostes evasives a preguntes sexuals explícites, posen en perill la credibilitat mateix del sol·licitant. I, evidentment, també tenim la qüestió del de l'evidència mateixa relacionada amb l'orientació sexual en un estat ulterior del procediment, que normalment se situa en contra d'ells. I en alguns països aquesta informació ni tan sols es considera i en altres es percep amb desconfiança. Tanmateix, aquesta difusió tardana també pot provocar homofòbia internacionalitzada, una desconfiança de les autoritats, la por de la reacció dels altres en els centres de recepció. I, per tant, contra aquest context de reptes, hi ha doncs, un seguit de, diríem, d'elements de desconfiança respecte al sistema actual. I la legislació, justament, gestiona algunes de les preocupacions expressades i conté algunes provisions que els estats membres s'haurien de prendre molt seriosament per resoldre els problemes que jo he descrit. Ens centrem en la directiva de l'asil, però és important recordar que les qualificacions i la directiva esmentada per la Jane, la 2211, reconeix per primera vegada la identitat de gènere com una base legítima per demanar l'asil a la Unió Europea, i això és un pas endavant significatiu. Una part d'aquests procediments, d'aquesta directiva, estableix que l'examen del procediment haurà de ser sensible pel que fa al gènere i que les entrevistes s'han de fer de tal manera que facin possible realment que els sol·licitants puguin parlar de les seves experiències passades en casos que tenen a veure amb una persecució per identitat de gènere. Aquesta directiva diu que alguns sol·licitants s'han de tractar o han de tenir unes garanties especials per poder beneficiar-se dels drets i complir amb les obligacions previstes en la directiva en funció de les seves circumstàncies individuals. L'article 29 especifica que aquesta necessitat es pot deure, entre altres coses, a l'orientació sexual i identitat de gènere. L'obligació de l'Estat membre a garantir
que realment les garanties es mantenen, representa una gran oportunitat per millorar la pràctica dels procediments d'asil per a les persones LGBTI i s'ha de posar en pràctica de manera que resolgui els problemes relacionats amb aquesta difusió tardana o la credibilitat. L'article 29 també dona una pista clara perquè fa referència a la necessitat que hi hagi temps suficient per crear les condicions necessàries per tal que es pugui accedir correctament al procediment i per evitar o per tenir els elements necessaris per substanciar realment una protecció acurada. Si bé la legislació europea sembla que tracta aquesta qüestió correctament, és essencial que els estats membres desenvolupin pràctiques correctes a nivell nacional que tradueixin aquests principis en garanties efectives. Tanmateix, el primer pas per tenir aquestes garanties específiques és identificar les seves necessitats i, en aquest sentit, la legislació d'asil imposa un seguit d'obligacions als estats membres i la identificació s'ha de produir en un termini de temps raonable a partir del moment en què es fa la sol·licitud i s'han de fer els passos adequats perquè aquesta identificació es faci abans que hi hagi una decisió presa en la primera instància. I una transposició correcta d'aquesta obligació i l'establiment de mecanismes correctes poden suposar realment una contribució molt significativa per eliminar els problemes de difusió tardana i de credibilitat. En el context de les sol·licituds basades en l'orientació sexual o identitat de gènere, això significa ajudar el sol·licitant a parlar de la seva orientació sexual i identitat de gènere pel que fa a la seva petició i crear un entorn favorable perquè la persona s'hi senti còmoda des del primer moment en el procediment. Si les autoritats d'asil tenen raons per creure que el sol·licitant potser necessita unes garanties especials de procediment en funció de l'orientació sexual i l'identitat de gènere, aleshores han de cooperar per confirmar-ho i per garantir que ningú sol·licitant estigui privat d'aquestes garanties o no pugui expressar-se lliurement. Per tant, es necessita temps per identificar els LGTBI, els demandants d'asil, des del principi del procediment en especial. Això reduirà la possibilitat d'aquesta difusió tardana o confessió tardana, per dir-ho així, i, per tant, també s'han d'identificar aquestes necessitats especials en funció de la directiva de les condicions específiques. I els sol·licitants de LGTBI potser no volen manifestar la seva orientació sexual o identitat de gènere a oficials o funcionaris, i això s'ha de tenir en compte. Pel que fa a l'obligació d'identificar sol·licitants que tenen necessitats especials de procediment, la directiva estableix l'obligació dels estats membres d'informar a la comissió les passes que s'hagin pres per complir amb aquesta obligació. Això pot esdevenir un mecanisme important de control i responsabilitat i la societat civil no hauria de perdre l'oportunitat que això representa. I vull insistir clarament en aquest punt. Hi ha una obligació per part dels estats membres d'informar a la comissió i, per tant, és important que aquesta informació realment arribi a la comissió. Els problemes relacionats amb la credibilitat no només s'originen en la manera com s'introdueixen les sol·licituds o les reclamants, sinó també com es fa la feina. En aquest sentit, la formació és bàsica i la directiva inclou algunes disposicions positives que reforcen la necessitat de formació. Els estats membres són responsables de garantir que aquesta formació es faci i que inclogui la llei dels drets humans, com tractar amb les persones que tenen necessitats especials, tècniques d'entrevista i informació concreta pel que fa al país d'origen. Per tant, és molt important formar les autoritats competents. I si estem parlant d'entrevistes, la directiva és més específica i diu expressament que els estats membres han de garantir que la persona que du a terme l'entrevista sigui competent per tenir en compte les circumstàncies
relacionades amb la petició, incloent l'orientació de sexual i la identitat de gènere. Per tant, quin és el futur? Bé, els sol·licitants d'asil, com sabem, s'enfronten a moltes dificultats i els que, a més, tenen qüestions d'orientació de sexuals o identitat de gènere encara en tenen més. La directiva ho té en compte fins a cert punt i introdueix disposicions que potencialment poden ajudar. Tanmateix, això representa només la meitat de l'equació. Si aquestes disposicions no es responen correctament i no es posen en pràctica per part dels estats membres a nivell nacional, aleshores només tindrem bones intencions escrites sobre un paper. La legislació europea és específica, però els estats membres l'han de transposar correctament i de manera fidel a la directiva. Quan la legislació europea deixa espai per la discreció dels estats membres, la legislació nacional ha de tenir en compte els principis generals, com per exemple la no discriminació, la sensibilitat de gènere i les obligacions legals internacionals. Les disposicions amb un enfocament més ampli s'han d'entendre també per tractar les qüestions pròpies dels sol·licitants LGBTI. Per exemple, si parlem de la informació del país d'origen, això vol dir anar més enllà de la idea de que les qüestions no informades o poc conegudes no existeixen i fer esforços significatius per saber quina és la situació dels LGBTI en els seus països d'origen i introduir també el benefici del dubte quan calgui. La societat civil i les organitzacions de la societat civil tenen un paper molt important a fer per garantir una correcta transposició de la directiva i, per tant, cal parar atenció a aquest procés, cosa que nosaltres també fem a través d'una xarxa d'organitzacions. Garantim que la Comissió Europea també sigui conscient de les limitacions i, en aquest sentit, això serà clau per a l'èxit. A nivell més pràctic, les organitzacions de la societat civil poden marcar una diferència per als sol·licitants LGBTI donant la seva informació i coneixement a les autoritats per als processos d'identificació i d'informació. I això ja passa en alguns països europeus. La directiva dona la possibilitat a les ONGs de donar informació als sol·licitants d'asil sobre el procediment i en relació amb això les autoritats nacionals tenen la possibilitat d'utilitzar el saber fer de la societat per adjudicar concessions o sentències d'asil quan s'esdevé. Cal fer aquesta feina i cal dedicar els recursos, cal recollir la informació, cal garantir que hi hagin els mecanismes especials, sobretot per a les persones que tenen necessitats especials. Nosaltres tenim moltes organitzacions arreu d'Europa que estan disposades a treballar per aquest sistema d'asil comú basat en uns alts estàndards on totes les persones que busquin asil siguin tractades amb dignitat i respecte. Gràcies.